què tal, amics i amigues? Molt bon dia a tots i benvinguts a prop de tu una setmana més. Avui dilluns 13 de maig assistem nosaltres, com cada dia, per a fer-los passar un bon rato, per a que sapien coses noves, per a que se divertisguen en casa, que de la setmana passada tingueren ratos molt bons, sí, d'atacs de risa i tot això. Avui començarem en salut, en energia, però abans ja sabeu que hem de fer un repasset, com si tinguérem el cafenet davant, per als principals diaris valencians de València, Horta i Ribera. I comencem per València. València Plaza. Renovació del Consell o no tant? Les eleccions autonòmiques del passat 28 d'abril van repetir una majoria encara que més ajustada d'esquerres, la qual cosa condueix aquestes setmanes a una negociació entre PSPB-PSOE, Compromís i Unides Podem per a eliminar el Botànic 2, una continuació del pacte que va desallotjar el Partit Popular en 2015 i que van signar les tres forces polítiques del bloc progressista amb la particularitat que només les dues primeres van entrar en la gestió de l'executiu. Continuem en un titular de les províncies. Educació crea altres 600 places de 2 anys per a captar alumnat a l'escola pública de la Comunitat Valenciana. L'increment d'oferta contrasta amb la reducció de llocs en primer d'infantil a causa de la caiguda de la natalitat. Ens anem ara a Levante. Passió i fe per la Xeperudeta. Milers de fidels valencians acompanyen a la Verge dels Desemparats durant la matinada del diumenge. El trasllat i la processó, els eixidors de la patrona, es deixen les seues forces en el recorregut de menys de 20 minuts per la seua plaça. Els valencians van despertar junts ahir diumenge, tot a una veu germans vingau. Resa l'himne de la Comunitat Valenciana i aquella comunió va adoptar la grandesa de la passió i la fe que mereix el dia de la Verge dels Desemparats. La nit no va deixar de brillar a plena llum de la llum amb aquella nitidesa que té cada any el segon diumenge de maig que sempre ofereix a la Xeperudeta. València Plaza. El Tribunal Superior de Justícia anul·la la taxa municipal de València a l'ús de l'espai públic per les elèctriques. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va fallar el mes de març passat en favor de la xarxa elèctrica espanyola i va anul·lar part de la normativa de l'Ajuntament de València que regula la taxa per l'ús de l'espai públic per part de les instal·lacions per el transport, electricitat, aigua, gas i hidrocarburs. La companyia havia impugnat l'article 5è de l'ordenança i l'annex de les tarifes per diversos motius. Les províncies. Alerta per la plaga de tèrmits i paparres a València. Experts adverteixen del desallotjament d'edificis en la costa de la comunitat i l'auge de les picades a l'interior. Els picotazos d'insectes a la regió s'incrementen un 50% en 4 anys, la qual cosa preocupa als especialistes. Levante. Un seglar ataca un jove al Parc Natural del Túria. La víctima, filla de Carlos Laguna, presenta un esguinç de genoll i múltiples contusions després de ser sorpresa per l'animal. Una jove de 35 anys va ser atacada en la vesprada nit del diumenge per un seglar quan practicava senderisme al Parc Natural del Túria, en el terme municipal de Paterna. Familiars de la víctima asseguren a aquest periòdic que ella va escoltar un soroll que el va alarmar i el va associar a la possible presència d'un gos. Ribera Televisió. El president de la Generalitat ha assistit a al 9è Congrés Nacional de Mudances. I per a saber més sobre aquesta notícia i altres, han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en València, i ahir tenen aquesta i altres notícies, igual que en el nostre Facebook i en el nostre canal de YouTube. Ens anem ara a conèixer titulars de l'Horta. Les províncies. Batussa i agressió amb una botella trencada i un destral en Paterna. Agents de la Policia Nacional han detingut a dos homes a Paterna després que presumptament un d'ells s'amenaçarà a un altre amb una destral i aquest li agredirà amb una botella de cristal. Els dos van haver de ser traslladats a l'hospital. Levante. Leoncio Badia sabia que un dia el que
va passar en les fosses eixiria a la llum. Familiars de represaliats a Paterna i entitats memorialistes rendeixen un emotiu homenatge pòstum al qual va ser l'enterrador en la postguerra. Passem ara a Horta Notícies. Trobat ja i sano i, a salvo, com diríem, el futbolista de Mislata desaparegut des de divendres passat, Jordan Ivan Truque, futbolista de l'infantil C de Mislata UF, que es trobava en parador ignorat des d'aquest divendres, ha aparegut en un centre comercial de la ciutat de València i ja està amb els seus familiars. La notícia ha sigut confirmada pel seu club en les xarxes socials. Levante. Alasi va fer la festa del Porra 2019 a Alaquàs. L'organització va repartir milers de reaccions de l'arròs amb fesols i nap cuina en grans calderes. Passem ara a les províncies. La Generalitat adjudica les obres del centre esportiu i l'auditori de Mislata. La Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport ha tret a licitació pública les obres d'adequació per a finalitzar el futur centre soci esportiu i auditori de Mislata. I aquesta setmana ha tingut lloc l'adjudicació del contracte, que partia amb un pressupost base de licitació de 5,4 milions d'euros, segons van informar ahir fonts municipals. Ens anem ara a Horta Notícies. Joaquín Baixeres, del centre English School Les Oliveres de Godella, medalla d'or de la 32a Olimpiada Nacional de Química 2019. Joaquín Baixeras, al centre English School Les Oliveres de Godella, Pablo Soto i de l'Institut Sant Mateu de Tres Cantos Madrid i Daniel Ulibarri de l'Institut Pedro de Lluna de Saragossa s'han fet amb les tres medalles d'or de la 32a Olimpiada Nacional de Química 2019 celebrada a Santander. Ribera Televisió. L'Ajuntament de Mislata signa un conveni de col·laboració amb l'associació Connexió Felina. Per a conèixer més sobre aquesta notícia, sols heu d'entrar en www.riberatelevisió.com, en l'Horta, i hi teniu les poblacions de l'Horta Nord i l'Horta Sud, i també a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube. Ens anem ara a conèixer titulars de la Ribera. Levante. En 10 pobles és cosa de dos. La proliferació de forces no evita que es mantinga el bipartidisme en la desena de localitats de la Ribera. Només a Cotes, si els independents tanquen la tendència de les dos cares a cara entre PSOE i Partit Popular. Les províncies. Sueca acull un concert contra la pobresa infantil. Més de 500 alumnes de música de centres de València i Castelló es pujaran a l'escenari amb grups com La Fúmiga, El Diluvi i Frida. Ribera Express. La Murta seu de la primera trobada de cadires de muntanya de la comunitat. I d'ací de Ribera Express ens n'anem ara a un dels titulars del 6-doble. Almussafes aposta per l'eficiència energètica en les seues vies públiques. Amb una inversió de 113.000 euros s'estan instal·lant quasi 300 noves il·luminàries amb tecnologia LED en un total de 22 carrers en la zona aquesta. Ribera Express. Lliurament del 6è Premis Contes per la Igualtat del CIRA. I de Ribera Express ens anem ara a un dels titulars de Levante, on el titular diu: Sueca organitza passejos en grup per a millorar la salut. L'Ajuntament de Sueca ha posat en marxa una nova iniciativa que impulsa els passejos saludables en grup. Aquesta nova iniciativa organitza grups per a eixir a passejar tots els dilluns de maig i juny a partir del pròxim 13 de maig, és a dir, d'avui de 10 a 11 del matí. Ens anem ara a Ribera Televisió. Hernández, candidat al Partit Popular del CIRA, aposta per la creació d'ocupació i ajuda als autònoms. Per a saber més sobre aquesta notícia, heu d'entrar en www.riberatelevisió.com, en la Ribera, Ribera Alta, Ribera Baixa, en aquest cas seria el CIRA, per a conèixer les notícies que importen al vostre poble o que t'importen a tu perquè eres d'aquesta població. També a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube. I fins ací els titulars dels diferents diaris valencians. Nosaltres continuem, ja ens ha posat un poc al dia en les notícies de la nostra província de València i ara el que vaig a fer és a fer un resumen del que avui tindrem ací en prop de tu. Perquè avui tindrem amb nosaltres, començarem, ja ho he dit, en salut, sí, perquè bueno, jo tots els dies faig sessions de crossfit, me faig
2.000 o 3.000 o 5.000 flexions. Sí, no te rigues, directora, que sí, que sí, que sí que les faig les flexions, que ho puc comprovar. Que sí, que sí, que sí, que sí. Que sí. Eh? Tindrem a Miguel Ferrero, que avança CrossFit, és entrenador personal i estarà així amb nosaltres pues, per donar-nos unes pautes i per ensenyar-nos i explicar-nos què és el CrossFit i què és tot allò que fan. També continuarem nosaltres amb més convidats així, com per exemple, és que tinc així tot un llistat de tot el que tinc que fer jo després de CrossFit. Ja, és que això és xupau per mi, però... Tindrem a Lolés Madero, psicopedagoga, estarà amb nosaltres per a parlar-nos del projecte Viure i de la xicoteta fundació que treballen en dones d'exclusió social. Tindrem també amb nosaltres a Javier Andújar, que és president de la Verge del Lluc, i a Cristina Aliqués, que és la seva presidenta, estaran així amb nosaltres per contar-nos aquests actes que comencen ja. I acabarem amb Minerva Vilar, que és campiona autonòmica de patinatge artístic de la Comunitat Valenciana, d'Alberic. Tot això és el que nosaltres tenim avui. Ja sabeu que avui comencem en força i per ensenyar-nos moltíssimes coses i què és el que tenen que saber i el que no. Este programa està viu i en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa, sempre agradables, això sí. I si vosaltres voleu enviar fotografies, remedis casolans, no sé, voleu vindre al programa, el que heu de fer o se podeu gravar en horitzontal en el mòbil i enviar-ho a videoriberatv@gmail.com o bé escriure els remedis casolans o el que vulgueu contar-nos, ficar el vostre nom i nosaltres el direm així, si voleu, i si no, vos direm anònim i ja està, que sempre queda bé. Quan jo era xoveniua del tot, 12, 13 anys, feien una pel·lícula que es deia, que la podeu buscar, gràcies, directora, diu, ara també eres xoveniua. Ah, gràcies. Bueno, feien una pel·lícula que es deia Admiradora secreta, no sé si te'n recordaràs, directora. I ella... Diu, oi, jo som més juvenil encara. És cert. Ella... Ai, ella escrivia... Ella era molt amiga... Bueno, la pel·lícula se passa de que és molt amiga d'un xic de l'institut i està enamorada. I entonces, perquè no perdre aquesta amistat, ella li escriu cartes i les firma en XXX. Pues això, si vosaltres no voleu... No voleu exacte, no voleu saber qui sou, és que em diu XXX, firmem XXX o anònim o anònima, com prefereu vosaltres. No sé com és la paraula. Ens ho envieu al correu i nosaltres ho direm. I ara, dit això, ens anem uns minutets de publicitat i tornem de seguida. Així és que no se'n vagin, que tornem en salut i per estar en forma.